Entra en servei el Terrassa Film Lab, un nou plató equipat amb els darrers avenços en producció audiovisual. Uns 30 professionals del sector ja participen aquesta setmana de les sessions de formació que s'organitzen al nou equipament al Parc Audiovisual. Aquest espai s'ha dissenyat per a la formació en realitat virtual per a la producció audiovisual, amb aplicacions d'intel·ligència artificial. Però també està pensat com a suport a les persones freelance o a les petites empreses del sector. Una aposta de Terrassa per l'aprenentatge innovador i especialitzat que se suma a tota la línia formativa completa. Tenim tota la formació sencera, des de primària, escoles de primària que fan programes de televisió en directe, a universitats i postgraus sobre cinema i audiovisual. Que una tecnologia que ja existeix, però hi ha molt poca formació i molt poc coneixement al nostre país sobre com aplicar-la i com utilitzar-la, ajudar a que hi hagi professionals al nostre país que la sàpiguen fer servir. Volem ser una indústria capdavantera en grans produccions, perquè això també t'ajuda a situar el mapa i a generar més i més i més indústria, però també en produccions mitjanes, empreses que cada cop més necessiten de l'audiovisual, necessiten de vídeos per comunicar-se, per explicar-se. La tecnologia d'aquest espai permet submergir-se en els darrers avenços tecnològics de l'audiovisual, en un sector que avança tan ràpidament que li falten professionals qualificats. És una unitat, un motor gràfic que pensa, que calcula a temps real, una càmera que enregistra la pantalla i enregistra el que s'hi veu, et permet treure unes imatges que per l'espectador són absolutament verossímils i immersives. Li fa pensar que està en el planeta de Mart o en un castell medieval, on sigui. Això, que és una aplicació molt bàsica d'una tecnologia molt potent, que és la tecnologia dels videojocs, literalment ha canviat el sector audiovisual. Ha canviat el procés de producció, oficis, resultats. Anem a enfortir l'ecosistema perquè el nostre entorn, el talent aplicat, sigui capaç de sintonitzar en tot això i pugui adreçar els reptes que estan per venir. I per completar l'aposta municipal per l'audiovisual, aquest any començaran les obres de dos macroplatós, un de 2.300 i un altre de 1.500 metres quadrats al costat de l'Hospital del Tòrax. Una inversió de 7,2 milions d'euros que connectarà els dos nous edificis amb una planta de l'Hospital del Tòrax que també es rehabilitarà.